La cap de llista de Junts més Puigdemont per Catalunya a la demarcació de Tarragona, Mònica Sales, ha fet una crida a triar Puigdemont en Frondilla. Assegura que els socialistes serien incapaços de resoldre els reptes que tenen els catalans. Sales també ha criticat l'Esquerra Republicana i defensa que el país ha de passar del desànim a l'engrescament. Junts acaba la campanya després d'haver-se reunit amb un centenar d'entitats socials, econòmiques, culturals i esportives de les 10 comarques de les Terres de l'Ebre, el Camp de Tarragona i el Baix Penedès. La gent ara ha d'escollir entre Salvador Illa o Carles Puigdemont i, evidentment, per a nosaltres el contrast és abismal. El president Puigdemont representa tot el que el país ara en aquests moments necessita i com els nostres lemes de campanya declinen, Catalunya necessita lideratge, Catalunya necessita fer-se respectar, Catalunya necessita viure en català, Catalunya necessita bon govern, Catalunya necessita la independència. I qui pot aportar aquest lideratge acompanyat de totes aquestes necessitats és, sense cap mena de dubte, el president Carles Puigdemont. El país i les nostres 10 comarques necessiten que passem del desànim a l'engrescament i només amb el president Puigdemont ho farem possible i ho aconseguirem.